Bon dia, companys i companyes. Avui us explicaré el nou repte. És fer un pal de pluja. El meu germà, per un treball de música, els demanaven fer un instrument i va fer un pal de pluja. Podeu fer servir una canya de bambú, un rotllo de paper de cuina. Si és molt curt, podeu fer servir dos. Per dins podeu posar arròs i 3 macarrons o els que us vagin bé perquè tingui obstacles i soni millor. Als costats podeu posar 2 globus i ja veureu com podeu perquè no s'escapi. I per aguantar-los, 2 gomes de pollastre i silicona. Per decorar-ho podeu fer servir pintures, retoladors, trapillo i llanes. Espero que us vagi molt bé. Molta sort! Hola, Elna! He fet el teu repte amb un rotllo de paper de cuina. L'he fet amb 2 globus i 3 tipus de llana. I són així. Adeu! Hola, Elna! He completat el teu repte. Mira, he fet servir aquest tubo per guardar mapes i perquè no s'escapés l'arròs i els macarrons he ficat aquests taps que teníem per casa. Els macarrons els he ficat per fer d'obstacle i l'arròs l'he fet servir perquè faci el soroll. I l'he embolicat amb aquest paper de mandales que a mi m'encanta. Bueno, Elna, i fa aquest soroll. Bueno, Elna, espero que t'agradi el meu instrument. Adeu!